Avui he anat a la peixateria, mireu, i he comprat aquesta aranya. Hi ha diferents tipus d'aranyes. Aquesta és una aranya que podem dir d'arena. Mireu, quan se posa, quan està dins l'aigua, està davall l'arena, quasi tot el cap, està així, més o manco. Tapa tot això l'arena. I aquí té aquestes punxes. O sigui, això ha de donar molta alerta quan anigueu per la vorera, per dins la mà, i si aneu a trepitjar una aranya d'aquestes, un peix d'aquests, les punxes les tenen aquí i se vos clavarien en el peu. Hi ha gent que ha mort d'aquesta punxada, o sigui, són verinoses, perquè tant com aquestes punxes, com aquestes d'aquí, mireu la punxa aquesta que d'aquí, o aquesta d'aquí, de l'altra banda, mireu la punxa aquesta, veus? La punxa. Doncs aquesta punxa, aquesta i aquestes estan connectades a una glàndula verinosa. O sigui, això és un dels pocs animals aquí a les Illes Balears que pot matar del seu veneno. A vegades només dona febres i tal, però fa molt de mal. O sigui, hem d'anar alerta. Normalment això, a les peixateries, vos ho tallen aquí, perquè que vos ho podeu tocar tranquil·lament, fora fer-vos mal. I aquí tenim aquesta aranya. Això és un peix blanc que serveix o bé normalment mesclat amb el peix de sopa, amb altres tipus de peixos, i hi va aquest peix, perquè és molt bo, dona un gust molt bo. Nosaltres feim moltes de receptes, aquí en la cuina en Sant Itaure les veureu, i nosaltres també en el restaurant les posam a dins les panades. Aquesta aranya, que la feineta, li llevant la pell, perquè és una pell ja forteta, i li llevant totes les cates, la pell, li llevant les espinetes i les posam dins les panades de peix roquer.